cuidado que empezarán a volar, ¿eh? Cuidado. Aquestes sí, escombra-les. Sota, Quico, sota. Vale. Ara ruixa que no s'hi tornin a ficar. Ruixa sota. Vale, prou. Aplica aquestes de terra, si no us vindran els peus. Quines? Aquestes de terra. Què, que les... Sí. No. Què vols dir? Deien la pala, agafa-les. Ah, Així. Fica-les aquí sobre. Ja està bé. no, ara ja. Havíem fet ja cera, eh? Aquesta està carn negra. Això blanc. Veus? És pit blanc. No, jo no veig negra, no podeu dir. Ah. Allà. On no són elles? Això està de... Amb el dit, passi el dit aquí. No, sota el cotxe. Sí, més avall, sota. Aquestes aquí sota. Així. Ara. El raspall les irrita. Així. Vale. Tiro una mica d'aigua al sobre ara, aquí, a la part de dalt de... Exacte. Porta el tamboret aquí, Magí. Està allà darrere, Quico. Saps on està, no? Allà, a sobre el foco gran, a la dreta,